Dale. سامعني؟ معدك المريض. Dale. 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 Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'últim acte de la 14a mostra de cinema de Mediterrani de Catalunya. Una mostra ben especial que segurament no oblidarem mai. Però bé, aquí estem. Voldria agrair abans que res als convidats, tant en Xavier Bassas com en Kamal Al Jafari, que hagin acceptat la nostra invitació
aquesta invitació que els hem fet per mantenir una conversa a partir de les dues pel·lícules, Recollection i Unusual Summer, aquestes dues pel·lícules d'en Kamal Al-Jafari que hem pogut veure durant aquesta edició, durant aquesta última setmana. Recordeu també que, tot i que ara tancarem la mostra, de fet encara podreu seguir veient les pel·lícules fins a aquesta mitjanit, així que encara podeu aprofitar després d'aquesta conversa per acabar de veure les que no heu vist encara. I bé, sense més preàmbuls, us presentaré tant els dos convidats d'avui, en Kamal Al-Jafari, que per cert havia de ser aquí aquests dies i esperem que en futures edicions pugui ser-hi i ens puguem conèixer presencialment, esclar. El Kamal Al-Jafari és un artista palestí nascut a Rambla. Als 25 anys va deixar el seu país per anar-se'n a estudiar cinema a Alemanya, concretament a l'Escola d'Arts Audiovisuals de Colònia. Allà es gradua i va fent la seva trajectòria. L'any 2009 al 2013 fa una estada als Estats Units on fa diferents activitats, entre els quals també la docència. Torna a Europa un altre cop, on s'instal·la a Berlín i, en principi, fins a dia d'avui. Entre les seves obres més destacades hi ha el Balconies, The Roof, Port of Memory, Recollection i l'última, Unusual Summer, que és aquesta que ens venia a presentar en aquesta 14a mostra. La seva obra ha estat àmpliament difosa i premiada en festivals d'arreu del món, com els festivals de Locarno, Berlín, Toronto, el Cinema d'Urgell de París, etc. Així doncs, aquí us presento en Kamal Al-Jafari. I l'altra persona que avui hem convidat per poder parlar per fer aquesta conversa i aquesta xerrada amb en Kamal és en Xavier Bassas, que és filòsof, traductor i editor. Es va doctorar en Filologia Francesa i Filosofia a París, a la Universitat de la Sorbona i també a la Universitat de Barcelona, on actualment està fent de professor en el Departament d'Estudis Francesos. A més, s'ha especialitzat en alguns pensadors francesos, com en Rancière, en Derrida i en J.L. Marion, i va ser, durant tota la seva existència, el codirector de les Jornades Filosòfiques de Barcelona durant les seves edicions. A més, també té tota una altra faceta molt vinculada al cinema. Ell és professor de l'història del cinema a França i, a més, ha fet de traductor tant de llibres de cinema com també dels subtítols d'alguns dels directors francesos, com en Godard, Marguerite Duras, en Jean Rouch, etc. Així doncs, ja els tinc tots dos presentats i ara donaria la paraula a en Xavier perquè iniciï l'acte. Bona nit a tots dos. Bona nit, Txell. Good night, Kamal. Good evening. Thank you for the invitation. I'm very happy to be with you. Doncs també bona tarda a totes i tots els que ens esteu seguint en aquestes circumstàncies delicades, com deia la Txell. Jo volia agrair primer de tot, evidentment, l'organització de la Mostra Cinema Àrab i del Mediterrani en aquests temps de pandèmia tan difícils i a la Txell especialment per convidar-me. També l'Andreu i el Marc estan fent tota aquesta tasca d'organització online, en línia, que no és gens fàcil, però que ens permet sortir una mica de vegades dels nostres confinaments domiciliaris, espirituals i la saturació d'informació negativa per obrir-nos a aquest tipus de pel·lícules i a aquest tipus d'esdeveniments tan potents. Gràcies també al Miquel, que farà la traducció, que ja l'està fent, amb una tasca també que no és gens fàcil.
També voldria, evidentment, agrair al Kamal que sigui aquí amb nosaltres, encara que sigui virtualment, en línia, i agrair-li també, i aquí ja començo a llançar coses, agrair-li també el coratge de fer les imatges, el cinema que fa, les paraules que utilitza en les seves obres, perquè realment necessiten molta valentia, molt de coratge en aquests temps de vegades tan colonitzats per cert tipus de narratives visuals. Molta valentia, molta força, molta potència per fer les obres que fa el Kamal i que jo, sincerament, li agraeixo. Faré una breu introducció, jo crec que són 5 minuts, no més, donant per més o menys sentat que les espectadores, els espectadors, els que ens esteu seguint, heu vist les pel·lícules o us interessa una mica i heu pogut, si no veure les dues pel·lícules senceres, us interessa una mica el treball que està fent el Kamal Al-Jafari. Llavors, aquí veieu, com veieu, una de les imatges de Recollection, si no m'equivoco. A mi el que m'interessa del Kamal Al-Jafari és que sempre a les seves obres podríem dir que fa un assaig en present, en el doble sentit d'una temptativa que copsa la realitat actual i també un assaig en el sentit d'un format visual assagístic. És un cinema, ja ho haureu vist, que posa en joc la memòria personal, la memòria social, la memòria espaial dels llocs, i això des de les seves primeres pel·lícules que ara esmentava la Txell. Algunes són pel·lícules, altres instal·lacions o migmetratges o obres de videoart. Des de la primera seva, si no m'equivoco, la de Visit Iraq, Visita Iraq, el 2003, passant també per Balconies, la de Balcons, del 2007, que és, jo diria, més aviat una instal·lació de videoart, fins les dues darreres pel·lícules que heu tingut i encara teniu el temps i l'oportunitat de veure aquí a la mostra de cinema àrab i del Mediterrani, que són Recollection, que és del 2015, i An Unusual Summer, un estiu insòlit del 2020. Jo diria així, per començar, que per entendre el seu cinema cal entendre que és un cinema que cal entendre. És un joc de paraules, però diu veritat. Cal entendre que el cinema o les obres visuals, aniré utilitzant obres visuals o cinema, és un cinema, unes obres visuals que cal entendre. És un cinema que ve molt lluny, que ve de lluny i que també és unusual, també és insòlit. És a dir, parafrasejant una mica el títol de la seva darrera pel·lícula, An Unusual Summer, un estiu insòlit, podríem dir que les obres de Kamal Al-Jafari són precisament un cinema unusual. Són obres visuals unusual. És un cinema, unes obres visuals inhabituals, insòlites, amb coratge, com deia jo, que fa un pas més en l'evolució del que seria el cinema palestí i que alhora qüestiona la història mateixa del cinema en general. No només s'inscriu, evidentment, en l'evolució, un pas més enllà del cinema palestí, molt més enllà, un pas que va molt més enllà en la tradició del cinema palestí, sinó que també qüestiona la història mateixa de les imatges, de les narratives visuals i del cinema en general. No suposo que alguns i algunes de vosaltres ja coneixeu una mica la història del cinema palestí, les dificultats que ha tingut al llarg de la seva història, com, des del 1948 fins al 1968 és un cinema silenciat, evidentment, després de l'ocupació dels territoris per Israel, i com a partir del 68 emergeix, jo diria de manera lògica, un cinema totalment enganxat, totalment compromès, de la mà de Hani Hawi-Rijja i de l'Organisme del Cinema Palestí, que evidentment estava alineat amb l'Organització de Lliberació de Palestina. Durant aquests anys, diguem, dels 68 fins als 80,
tenim un cinema palestí determinat, evidentment determinat per la lluita palestina. Jo crec que les obres del Kamal al-Jafari assumeixen el pes de tota aquesta tradició del cinema palestí, no pot ser d'una altra manera, però l'assumeixen com una herència, diria, enverinada, potser, perquè aquest organisme del cinema palestí que es va fer al 68, el Hani Hawi Rija, aquest organisme del cinema palestí 68, d'una banda, va possibilitar el cinema palestí com un cinema explícitament polític, com una arma de lluita visual, però alhora, jo crec, també el va impossibilitar com a cinema pròpiament dit. Llavors, és una herència que jo crec que assumeix, evidentment, el Kamal al-Jafari, les obres visuals del Kamal al-Jafari, però l'assumeix com una herència una mica enverinada, perquè, evidentment, des del 68 fins als 80, si es possibilita el cinema palestí d'una banda, de l'altra està tan lligat al cinema palestí a la lluita per la liberació de Palestina que això determina molt el contingut, els formats de les imatges. Llavors, possibilita el cinema palestí, però impossibilita el cinema com a tal, perquè el cinema com a tal no pot estar sotmès a una lluita, per molt justa que sigui, no pot estar sotmès d'una manera tan directa com va succeir en aquells anys, no? Llavors, jo crec que d'això és molt conscient, evidentment, el Kamal al-Jafari i treballa des d'això, assumint-ho, però qüestionant-ho. El cinema del Kamal al-Jafari jo crec que també és unusual, és insòlid, perquè no ha seguit tampoc el cinema estètic hereu del Michel Khreifi, les seves cèlebres Noces de Galilea, del 82. Jo crec que les obres del Kamal al-Jafari, i aquí veiem, per exemple, imatges de Recollection, que ja ens comentarà el que fa en aquesta pel·lícula. Les obres del Kamal al-Jafari assumeixen aquesta doble tradició, però la fa més complexa, bevent d'altres fonts i desconstruint, sens dubte, tant allò que deia Godard, irònicament, allò que deia de la ficció és per als israelians i el documental és per als palestins, que deia, vaja, això, evidentment, la combinació, la difuminació de fronteres que fan les obres del Kamal entre ficció i documental, això qüestiona i desconstrueix claríssimament aquesta afirmació del Godard, no? Però també desconstrueix aquella afirmació que va fer el crític francès, el Sergi Dani, que va dir que no hi havia imatge complexa de la realitat palestina en el cinema, no? I d'això ja fa molts anys que ho diu. Jo crec que sí, és a dir, el cinema unusual, el cinema insòlid, les obres visuals insòlites del Kamal al-Jafari podrien inscriure's en el que alguns crítics han anomenat ni la via de cinema compromès de l'organisme del cinema palestí, ni tampoc la via estètica, sinó que parla d'una tercera via, que el Kamal ja segurament en sap molt més d'això, i no sé si ell es podria inscriure d'alguna manera, amb molts matisos, però es podria inscriure en aquesta tercera via del cinema palestí, com diuen alguns crítics, combinant, en el cas del Kamal, combinant originalment allò individual i allò col·lectiu, la història personal d'ell, del Kamal, i la història social del poble palestí, i difuminant, com deia, difuminant les fronteres entre el documentari i la ficció. Tot això per oferir-nos finalment una imatge molt complexa, no diria de la realitat palestina, sinó, jo crec que aquí és molt important i jo crec que hi estarà d'acord, de les realitats palestines. És a dir, la tercera via, aquesta que dèiem d'alguns crítics, el treball del Kamal al-Jafari, el que fa és imatges complexes de les realitats palestines, en plural. Realitats palestines en plural. Jo crec que aquest treball de la complexificació, de fer complexa i de pluralització, de fer plural les realitats, està al nucli mateix del treball del Kamal, no? Però, evidentment, no és just. Jo crec que ell també molts cops es vol despegar, es vol separar d'inscriure les seves obres, el seu cinema,
dins de la tradició del cinema palestí i punt. No, no és el cas. El Kamal Al-Jafari també treballa les seves obres i qüestiona el cinema en general. És evident, aquí rau també molta del seu interès, de l'interès que tenen les seves obres. Qüestiona el cinema en general, els seus formats, les obres visuals, els seus gèneres, les tècniques narratives, això és molt important, altres maneres d'explicar històries, i aquí hi ha una força política subversiva molt important a les seves pel·lícules, com altera les tècniques narratives. Ja ho haureu vist a la pel·lícula Recollection, però també en Unusual Summer, a l'Estiu Insòlit. Suposo que més o menys, si no heu vist les pel·lícules, heu llegit una mica els resums i heu vist una mica de què van aquestes dues obres del Kamal, no? Recollection i An Unusual Summer. Val a dir, com a introducció, perquè tot treball de narrativa original, de trencar gèneres, de trencar formats, de qüestionament del cinema, de qüestionament de les imatges que fa, val a dir que es fonamenta, un punt important, en el fet que tant Recollection com en Unusual Summer, un estiu insòlit, són found films o almost ready films, ready-made films, com diu ell també en algunes masterclass que circulen per YouTube i internet. És a dir, a Recollection, el Kamal agafa pel·lícules de la ficció dels anys 60, 70 i 80, esborra amb un treball que deu ser de bojos, un treball molt detallat, esborra els actors de les imatges i ens ofereix una pel·lícula dels llocs de Jaffa, de la ciutat de Jaffa. És a dir, ens ofereix una pel·lícula completament nova a partir de pel·lícules que ja existien. Aquest treball, aquest desplaçament, és d'una genialitat sense dubte. És a dir, ens ofereix finalment una pel·lícula de llocs desapareguts avui o dels que no tenim altres documents visuals. Per això, de vegades li hem dit que ell és una espècie de visionari del fade-out, és a dir, ell és un visionari dels llocs desapareguts, d'allò que desapareix. És un gran visionari del joc entre l'aparició i la desaparició, com fa reaparèixer llocs a Recollection, els que no tenim testimonis visuals, ell ho fa a partir de pel·lícules que existeixen de ficció, esborrant els actors. És un gest cinematogràfic, un gest visual molt potent. Suposo que ja ho heu vist. Ens han passat alguns fragments. Però en Unusual Summer, l'Estiu Insòlit, també és una pel·lícula, un found film, un almost ready-made film, perquè ell troba pel·lícules de la càmera de vigilància que havia instal·lat el seu pare per esbrinar qui havia trencat les finestres del seu cotxe. És a dir, és found footage. Són pel·lícules que ell troba al garatge i diu, ostres, el meu pare estava filmant, aquí veiem algunes imatges, no? Aquest és el pla de la càmera de vigilància que vigila els seus cotxes per veure qui ha trencat més d'un cop, sembla que són 3 cops, la finestra del seu cotxe. Llavors instal·la aquesta càmera, el Kamal troba aquestes pel·lícules i fa una nova pel·lícula a partir d'aquest found footage, d'una poesia, d'una quantitat de capes de sentit brutal. I que, com diem, qüestiona tant la tradició del cinema palestí i el seu engatjament, el seu compromís sempre amb la lluita palestina i lliberació del poble palestí, com també qüestiona el cinema en general, els formats, els gèneres, amb una poesia i una intel·ligència que a mi m'ha deixat molt sobtat. Jo ja ho vaig dir al Facebook i a tots els amics, si necessitàveu imatges fresques, nou cinema, cinema radical, i no el coneixíeu, jo crec que l'oportunitat que ens ha donat la mostra de veure les seves pel·lícules ens obre a un tipus de cinema, un tipus de treball visual i narratiu que avui en dia necessitem molt. Necessitem molt per sortir de narratives imposades, per sortir d'històries imposades sempre amb la mateixa lògica lineal, que és la que patim per la pandèmia i per moltíssimes altres coses. Aquestes obres ens obren els ulls a d'altres, i ens obren la vida, que també això és important, a explicar-nos la vida d'altra manera. No només explicar, evidentment, la qüestió palestina, el treball que fa ell amb tot el que són les seves ciutats on va viure i on va
que coneix, sinó també en totes les altres. Per això diuen, per aquest treball del found footage de pel·lícules que existeixen i que ell va retreballant, diuen que el Kamal Al-Jafari és un videoarqueòleg, podríem dir, és un videoarqueòleg, és un historiador visual, un experimentador d'imatges i de narratives. Les seves obres insòlites, Unusual, descolonitzen els espais d'una nació sense país, reescriuen la macrohistòria a partir de la microhistòria, experimenten narratives noves que posen en joc, qüestionen els clixés socials i fan explotar els límits del cinema. És un cinema unusual, que es conjuga sempre en primera persona. I això és importantíssim. Jo no sé si és herència també de cert feminisme, que sempre pensa les obres a partir de la primera persona. Però les obres artístiques, és a dir, sempre es conjuga a partir de la primera persona l'acció de mirar, de parlar, de fer cinema. Pel·lícules sobre els territoris palestins d'Israel on ell ha viscut, Jaffa o Rambla. Pel·lícules amb personatges en exili interior i exterior, com el Kamal Al-Jafari diu d'ell mateix, que és un exiliat, i com podria dir la majoria de palestines i palestins sotmesos a la Nakba, a l'exili des del 48. És doncs un cinema, unes obres visuals unusual, en primera persona, sense ser, però, un cinema personal. Sense ser un cinema personal. Aquí comparacions n'hi hauria amb molts altres directors i directores que juguen al cinema personal, però no ho fan de la mateixa manera i al mateix sentit que el Kamal. El que a mi em sembla també molt interessant és que aquestes obres unusual, aquestes obres visuals insòlites del Kamal Al-Jafari, són tan personals que esdevenen impersonals, com ja vam comentar amb ell l'altre dia. És efectivament un cinema impersonal, però no en el sentit d'un cinema fred, abstracte, distanciat de tot subjecte, sinó impersonal en cursiva, si voleu, en un sentit especial, en el sentit d'un cinema, d'unes obres visuals que toca la vida de totes i tots, que apel·la a aquella vida indeterminada que tots compartim i que té a veure, evidentment, amb la poesia i amb la política, amb un altre tipus de política. Vaig encaminant-me ja cap a la primera pregunta. El cinema del Kamal Al-Jafari és llavors un cinema insòlit, unusual i també impersonal. Un cinema que poques persones, jo crec que poques persones, i aquí ja entrem una mica en aquesta primera pregunta que li voldria proposar al Kamal, és un cinema que jo crec que poques persones tenen la voluntat i les ganes de veure, perquè és un cinema, unes obres visuals que requereixen d'una espectadora, d'un espectador emancipats, podríem dir, emancipats, per reprendre el títol del cèlebre llibre del Jacques Rancière, l'espectador emancipat. Jo crec que sí que necessita els espectadors i les espectadores del Kamal, i per això és un cinema unusual, inhabitual i difícil, perquè són obres que cal entendre, però necessiten d'un espectador i un espectador emancipats. I què vol dir això? Experts? No. Però sí que siguin per les espectadores i espectadors lliures d'identitats preestablertes, lliures dels clixés dels tòpics cinematogràfics. El que fa ell és un treball visual, un treball narratiu que contrasta, evidentment, suposa la majoria de pel·lícules, palestines o no palestines, que es consumeixen diàriament. En relació amb les teves obres, Kamal, m'agradaria preguntar-te, com ja et comentava l'altre dia, que, de fet, crec que hi ha molts teòrics i crítics i pensadors que assumeixen i acullen amb entusiasme el teu cinema. La qüestió seria si tu creus que, com que és un cinema que costa de veure, creus que com respondries tu a la crítica que descriu les teves obres com un dispositiu conceptual per a un determinat públic. Com respondries tu a aquesta crítica que podria fer-se, que jo no comparteixo però que es podria fer, de pensar les teves obres com un dispositiu conceptual per a un públic molt expert? Com respondries tu a aquesta crítica?
First, I would like to thank you for the beautiful and rich introduction. It's really interesting for me to hear your reading of the films. I very much think that in general, we are truly confined as viewers and as people who love cinema in certain language that has been gradually imposed on us. And I was talking the other day with the film students, and I was mentioning to them that if you look back in the films made in the 20s, in the 30s, you see that these films are highly creative. They are visionary, and you wouldn't find this type of films anymore. And if you find them, people will label them as experimental films, which is a term that I don't like, because what does it mean, experimental cinema today? So answering your question, I really, when I work in my my films or with the material that I find, that I decide it is a material that talks to me and it has an emotional meaning to me, I don't have a precise idea exactly how this film will become. I often describe this work and these films as films making themselves. And by that, I mean embracing the material, working with the material, going through the process of working with the images, creating new images out of already existing images, recording sound, slowly creating, if you want, a place, recreating or even creating a place that I think that I have lost. In that sense, these films, they have really a huge meaning, and they are a necessity. They are not a matter of choice. And the last film which I was in fact given by my father, I inherited from my father, because my father was the one who installed this camera, with really an incredible framing that he did. You know, people spend lots of time going into art schools, and they learn a lot about how to frame and how to make films. And here we have a man that he simply positioned the camera for a purpose, to go to the point. And the point was, in his case, to catch the person who throws a stone and damages his car. And his framing was so precise that it captured and it made possible that every person who passes by the car, we know where he goes and where he lives. So I inherited this footage that I think is an incredible, in fact, gift. This is nothing that I have ever imagined inheriting, because I couldn't have made this film myself. I mean, only a camera installed by my father for no purpose but to capture, in fact, the culprit here, and not capture in the sense of cinema as we know it. And this makes this material really so rich, because it has the quality of the beginning of cinema, which was curious, which was almost without a human intervention, right? This was the excitement of using the camera. And going back, in fact, to the sentiments of image making and the complex that we all have as human beings, which André Bazin calls the mummy complex. And this is really to stop time, to capture people, places, and keep them there forever. Because it's true that a picture lives longer than a human being. I mean, we create these images, and we hope that one day people will receive them and people will watch them maybe after we are not here anymore.
the main motivation for me is not creating cinema. And, this is something also quite important to understand. When I start working in these films, I don't have in mind the film industry or the art world. Many times because of the length of the films, art curators, would tell me, oh, we love your work, but can you make it shorter? Or can you make it for a gallery space that it is 10 minutes so people can just, pass by, go in and out as it is in the art world today. But for me, these films is really about, in fact, gaining back my identity as a person, as a human being, in relationship with image making, with my existence. So when I start working, I in fact work for myself. It's like a writer who's writing for himself. And with time, I developed this ability, I guess, that I can also communicate with others, with viewers that I don't know about. On the human and emotional level, perhaps as well on the intellectual level, but not through a given structure, how things should look like, because I don't believe that there is such a thing. And I do think that today, and this is what makes our work much more difficult as people who work with art, it has become much more difficult because people, they are less educated, less able to receive a work of art in comparison with a person who lived in the 30s. And this is really something quite mysterious for me, because how come, with all the progress we have done since then, the appreciation of a work of art today is quite limited. So it's true, I'm fighting on so many fronts. I mean, and on one level, I'm doing, what I have to do, which is working with the background that where I came from, Palestine. But at the same time, I am not interested in the way people would expect me to portray Palestine. I'm interested in image making, in art making, in the practice itself and language itself. So as you can imagine, there are so many things that at play in my mind, in my soul when I work with these images, and it's not something that I plan or calculate. It's something which is almost subconscious. I just follow what I think I should be doing, and in a way, looking at some of the scenes that you gave as an example, I had the feeling while working in the editing, because most of these films are actually work of editing. It is really shooting, filming in the editing room, because, for example, in the case of Recollection, I've taken images made ironically by Israelis and Americans, shot in Jaffa. And ironically, these films that excluded me, excluded the Palestinians, excluded all the others from the image, I used them for the opposite purpose. In fact, to create my film, to create a film that I wasn't able to make. And these films were quite awful, aesthetically, politically, and I suffered a lot going through them. But finally, when I finished working, I said, oh, I'm actually very thankful that these guys, these horrible directors, I would call them colonialists of cinema, made these films. They made it possible for me to make my own. So in fact, I see this still, a work that is full of hope. There is a lot to do, because as long as things are not settled yet and not finished yet, and they are never finished and settled, there is still hope. And in that sense, these images, these new images that I'm creating,
The purpose finally is for me. They give me a lot of hope, because I discovered that I have the ability, I have the power of rewriting things or changing history, if you want. Now, if you look at the Unusual Summer or Recollection, I feel quite happy that I managed to create these films that nobody can take away from me anymore. They, you know, in the case of Palestine, everything has been taken away, and for me, cinema is in a way creating a country. Yeah. Long answer. No, és fantàstic. Ja has tocat doncs, molts temes, no? A partir de la idea del públic que pot suscitar les teves pel·lícules. Agafo llavors alguna coseta de la teva pregunta per encadenar així el diàleg. Parlaves de pel·lícules dels anys 20 i dels anys 30, que veig que t'interessen i poden ser, com per tu, un referent d'utilització creativa de les imatges i de la narrativitat. La pregunta seria, quins són els teus referents? És a dir, tant a nivell de cinema palestí com a nivell de la història del cinema en general. Quins són els teus referents? Com has arribat a fer aquest unusual cinema? És a dir, sabem, deies per una necessitat, d'acord, però a nivell teòric, a nivell d'història, que coneixes molt bé, d'on venen els teus referents? Aquestes pel·lícules dels anys 20 i 30, quines són les pel·lícules que et semblen més en detall, els títols, no? O també dins del cinema palestí. En alguna entrevista deies que Lelia Suleiman, la pel·lícula La crònica d'una desaparició, era de la que més a prop et senties, però la resta no, i els contemporanis teus. És a dir, com et situes dins de la història del cinema palestí, dins de la història del cinema en general? Quins són els teus referents? Well, I think as it always is, it's an accumulation of things that you go through. I just want to begin with mentioning the first film, the very first film that I made when I was still a student at the art school in Cologne. And it was a film about the abandoned office of Iraqi Airways. And I was visiting Geneva, and by chance, I passed by this office, and I see it's written Iraqi Airways. And this was in 2003. Already, Iraqi Airways as an airline didn't function anymore. So I was really very surprised to see that. So I went, I walked to the office. And it was an office made of glass, so I could see through. And I see this office that was looking almost as if it was functioning still. And there was a huge IBM computers and brochures promoting a visit to Iraq. And I went back to Cologne. I spoke to my supervisor at the art school. I told him, I've seen this. And he told me, this is absolutely fantastic. You should take the camera and go back. And he told me, oh, do you know the British artist Patrick Keeler? Have you seen his film London? And this was the first time I've heard of him. So I looked at the films of Patrick Keeler that I found pretty interesting. And the way he's treating the place in the case of London, creating a kind of fictitious figure coming to London and sees it in his own eyes. So I took a camera and went back. In the train, when I was on my way to Geneva, a friend is calling me and is telling me, I'm really sorry, but the place is not the way, it's not anymore the way you saw it, because they have destroyed everything inside. So
I arrived there with the camera. Of course, I was so disappointed because I couldn't really film it the way it was. I only could film the leftovers, the ruins of this office, of a country, in fact, finally. And this was the film. And, you know, when I was working on this film, after I finished, it became clear to me that really my interest in this place was because who I am and where I grew up. And I was born in a house in Ramle that was given to my family after the war of 1948, in which the vast majority of the Palestinians were dispossessed and expelled from their own country. And the tiny minority who stayed behind was forced, in fact, to live in one neighborhood that was named the ghetto. And they were given homes of other Palestinians who already became refugees. And this house that my family was given was a house with the second floor unfinished. And all my childhood, I played in the second floor. It was an unfinished floor with no roofs, so we would sit there in the evenings. And I grew up, if you want, inside this history that I inherited. And I think this had a really profound, really strong influence on my choices, my aesthetical choices, and things that I really find beautiful, if you want, and emotional and meaningful for me. And that's why in fact, almost obsession in looking at traces, ruins, things incomplete, half destroyed, which for me really are essential part of who I am. Now, when you start, start making films, then, people tell you, oh, you should watch this director, that director. And when I was making The Roof, the sound man that I work with, he told me, oh, you should watch André Bazin, because your family, they behave like characters from André Bazin. And I started watching André Bazin. Robert Bresson. André Bazin is a French philosopher. Because my family in The Roof and later on in Pot of Memory, I worked with them, and some of their movements is pretty automatic, and this is what this soundman was referring to. So I think there are really, in fact, things that you go through while you are working, while being emotionally involved in the subject you're working with, that you start discovering other works that resonate with your own work. Surely, on the Palestinian level, the person that inspired me when I started making films was Elias Suleiman. Because with the first film that Elias Suleiman made in Palestine, A Chronicle of Disappearance, he showed that there is a way to make a different type of cinema. It's a cinema which is, in fact, for me, it was so Palestinian that I haven't seen like it before. And in many ways, I consider this film the first Palestinian film, because this film set up a language and opened the door for interpretation of our life as Palestinians, and in fact paved the way for many people, not only in Palestine, also in the world, to make films and to imagine different type of films. So this film was quite important for me to have the courage, in fact. And you were talking about having the courage, because it takes a lot of courage to say, no, this is not what I want to do.
And when I worked on the roof, I can tell you a story which was really was a difficult experience, because when I worked on the roof, this was the first long film that I've shot I shot in Palestine. I made in Palestine, about my return to the first places and the houses of my childhood in Ramle and Jaffa. This film was commissioned by the second German TV station. And, right from the beginning, I was really more interested in the mysterious, in finding the poetry of daily life. And the commission editor from the German TV was going crazy, because he was telling me all the time, oh, your family, they don't look Palestinians, they look Italians. Oh, your family, they don't talk much, they are so silent. Because every time he sees a Palestinian on TV, he's screaming, he's in a hysteria. And this is the image he wanted me to reconfirm to him. And I saw my role exactly the opposite. I'm reconstructing your image. And in many ways, my role as a filmmaker is really to dive deep and to show the bottom of the ocean. And I'm not really interested in describing things, but rather really to express them, to show them as they are. And there's a huge amount of richness in that. Every time I start working in a project, and I let myself be led by material, by things that I discover through the work, but by not having a precise objective, in fact, but rather a work in progress, a research. My need to work and to watch these images in order to exist. And by doing that, I finally make a film. But the beginning is absolutely not making a film. Both Recollection and Unusual Summer were not written. For Unusual Summer, I wrote like 5 sentences. It's material that I discovered from a surveillance camera, because a person broke the car window of the window of my father's car. So you take this idea and then you dig and you find the value, in fact, in every frame. And while working on Unusual Summer, I said to myself, there's no such a thing as good take and bad take. This is what we learn in cinema. They tell you, okay, you make a good take is the take that the actor is walking the way he wants him to walk, or talk the way he wants him to talk, or says what he wants him to say. And in the case of An Unusual Summer, everything was good. The people walked perfectly well, and there was no such a thing as a good and bad take. And this made me, in fact, question my role as a filmmaker. What is it that I want to do? What do I do with this material? And where do I start? And finally, it led me to the question of perspective. And I think everything that I managed somehow to express, to say, was related to my perspective on things. It was really interesting what you say, that it is personal, but actually the film is not personal. I think because it is related, in fact, to something that I believe in, of being honest and being as humble as possible while working with this material. I don't claim to be the main, in fact, holder of these images. I think that these images, they have their own life. And this was one of the reasons why I resisted so much in both Recollection and also in An Unusual Summer, using my voice as a narrator.
because I believe that these images, they carry endless memories that my voice in describing things and expressing things which will be personal will in fact limit the viewer in seeing other things that are quite mysterious. You know, I remember one day when I screened Recollection in Beirut, and there was an exhibit with this screening at the Beirut Art Center. And there were two images that I printed. And one of them was an image of a car, a blue car, that I refer to, or I go back to again and again throughout the film. And at the end of the film, you understand why, because this was a car of relative of my mother. And he has a story that I haven't heard before, that my mother told me. And in the exhibit, a man comes up to me and he tells me, this image is incredible because I can see the windows of my grandparents' house. And this wasn't something that I even imagined. And I'm always surprised how much these images carry with them. What made me, in fact, develop this idea or thought while working, that actually these are films made by memory itself. It is memory itself filming. It is memory itself editing. It is memory. It's by memory itself. Sí, sí, és impressionant, no? El que dius, totes les capes arqueològiques, les imatges, no? Que la teva manera de treballar aconsegueix treure, i que només amb aquest tipus de manera de treballar, deambulatòria, com dius, poètica, necessària per la teva vida, sense un propòsit, un objectiu dins de la indústria. És aquest tipus de mètode de treball el que fa possible que hi hagi tantes capes de sentit i de valor a les imatges. Perquè si no, si treballéssim amb el mètode clàssic, amb el mètode de la indústria, aquestes capes de sentit desapareixen. Només en queda una, la que volia el director. Llavors, això que expliques és fascinant i és, evidentment, gràcies al teu no mètode o mètode de treball, no? Només una puntualització. No utilitzes la teva veu com a voice-over, no utilitzes la teva veu, sinó la d'una nena, a Unusual Summer. I si recordo, també a Recollection també és la veu d'una nena. No sé si la mateixa, no és la mateixa, no ho sé, però hi ha alguna idea darrere de la infància com frescor de sentit, innocència, tornar a veure les imatges, esperança, com deies també, l'esperança de les imatges, té a veure amb això? Per això vas triar aquestes veus d'infants? You know, this was also not so planned. So in Recollection, I was recording sound for the film, and I went to Jaffa, and I spent many days, many nights, in fact, because I recorded mostly during the night, because I believe that recording the sound during the night will free the places from the present. And then I said, okay, I will also do a couple of days recording during the day. So I was recording in a street in Jaffa, and I see a little girl, and she's hanging up the laundry. And then she goes back to her house, and then she comes back, and she's getting closer and closer to me. And I give her the headphones. And I told her, listen. And she started listening. And I have this conversation with her, you know, what is your name? And she's telling me her name. And I ask her, do you live here? And she tells me, no, I don't live here. I live in Nahal Oz. Oh, I said, Nahal Oz? I said, yes.
So I tell her, who lives here? And she says, my grandmother. And then, no, I ask her, where is the Nahal Oz? Is it in Jaffa? She says, no. Is it in Tel Aviv? She says, no. For me, this dialogue with this little girl was everything this character, this fictitious character making the film is expressing. He doesn't know where he is. And it was really quite mysterious, as if, this little girl was sent to me. And this is exactly what I refer. Ai, ara jo he perdut la connexió amb el... Em sembla, no? Sí? No sé si és problema meu o... Vale, no sé si s'ha de reconnectar. Suposo que ja ho estan treballant amb la Txell i l'Andreu. Pot ser que tingui a veure, com dieu al xat, que ens aneu enviant coses, potser té a veure amb el temps límit del Zoom, no ho sé. L'Andreu, això, que és el tècnic, segur que ens ho soluciona. Home, sí, hi estem treballant, no ha faltat el Kamal, disculpeu. Vale. Bueno, un problema de connexió ha tingut el Kamal, ara que ens explicava això, no?, de les veus en off, no?, que suposo que ja heu vist totes i tots, no?, també a l'Unusual Summer, que, vaja, no és només que utilitzi veus d'infància, no?, que jo crec que van en la línia d'això, és a dir... A veure... Metal. Disappearance. So I was saying, this... Disappearing. Exactly. What I was saying, this little girl really expressed everything I wanted to say, in a way, subconsciously. I didn't know. When this happened, I just recorded her, and I went back and I listened to it, and I finally used it, and it was the only dialogue in the film. And in Unusual Summer, I gave the rough cut to my niece, who's 9 years old. And I told her, watch. I gave her headphones, and I said, okay, I will sit here, just watch, and tell me what you see. Vale. And she, as a little girl, as a child, with, she's naive, and she says things that I found incredibly poetic. She would say things like, we don't see much, but we see everything. And this is really the freshness that we have lost, is the ability to see things as if for the first time, because images, any images, they carry with them so much meaning. Whatever we see today is really confined by meaning that we inherited, we were told, we were educated to look at in a certain way. And these were images that were made before even she was born. And I was very much interested in her point of view as a child. And what was really interesting that later on, when I went back to Berlin, she kept sending me some sounds, some recordings. So she shared with me a recording that she did about her progress with the violin, explaining to me, the difference between a sound which is beautiful and the sound which is not beautiful.
And for me, this was absolutely incredible because, again, this is so much what I'm trying to do, is understanding the meaning of things and learning every time and relearning and searching for the beauty of things. And it was incredible because the film, I used her recording at the end of the film because it gives so much hope, because there's no end. There's always a new beginning. Sí. Al final d'Unusual Summer, no? So, I need to go to the IC, yeah. Al final d'Unusual Summer sentim, no?, la neboda, no?, tocant el violí, mira aquest so, aquest altre, és veritat. Llavors, per reprendre, no?, alguna de les coses que ens vas explicant, alguns crítics que no eren gaire favorables a Unusual Summer deien, però, una cosa molt interessant, i era que estàvem davant d'un cinema de grau zero, és a dir, el grau zero del cinema. El grau zero del cinema, que remet, suposo, al grau zero de l'escriptura del Roland Barthes, on del que es tracta és, sobretot, de no intentar fer ni un diàleg ni imatges molt complexes, plenes de significats, sinó arribar a un nivell indicatiu. I en aquest nivell indicatiu és on hi ha molta riquesa, hi ha poesia, és en el teu cas, i hi ha frescor, no?, la frescor que dèiem. Aquest cinema de grau zero, tant a nivell de la parla, dels diàlegs, com a nivell de les imatges, no?, que fa emergir a nivell indicatiu, simplement indicatiu, tots aquests valors, no?, de frescor, de bellesa, de lo real, que tant li agradaria a l'André Bazin. Jo crec que l'has citat i amb raó, perquè ell treballava molt aquesta idea, no?, de l'ontologia, no?, de lo real que ens pot donar a veure al cinema, no? I llavors, el que sí que m'agradaria és reprendre una mica això de què has parlat sobre el cinema is a country, no? Dius, el cinema és un país, no? La idea seria un país que té les seves pròpies lleis, que té la seva pròpia justícia. El cinema com substitut d'uns territoris ocupats pels palestins, com també substitut dins del teu recorregut biogràfic per un territori, un país, el cinema, on hi ha altres lleis, hi ha una altra justícia i en alguns moments a les teves masterclass que estan disponibles a YouTube, els textos que circulen ja sobre les teves obres, sentim la paraula cinematic justice. Cinematic justice, com és justícia cinemàtica o justícia cinematogràfica. Això és un sintagma brutal, no? Què vol dir, no?, això de la justícia del cinema o la justícia cinemàtica, no? Com ho relaciones això amb tot el conflicte que vulguis o no tens dins de la tradició palestina, no? D'una nació sense país, d'una nació sense territori, no? Què vols dir-nos amb això del cinematic justice, no? Perquè és un sintagma molt potent i molt, vaja, que té molt de suc, no? I think it's a term that I haven't invented myself. It was written by film historians and critics, people who love my work, because I did refer to the other films, to the Israeli and American films shot in Jaffa as cinematic occupation. Mm-hmm. And finally, in the process of making this film, I did feel that I'm doing a certain justice to the image itself. Justice not in the legal term, not in the term that we are used to think about,
But in the work itself, I felt that I am able to emancipate myself as a human being and gain back a certain dignity while working with these images, while reworking these images and change the purpose of these images, and finally free them. And freeing them doesn't mean necessary for me that I own them. All I wanted is to practice this exercise of freeing the image, but not to own it. Because the image needs to be free and needs to be shared with everyone. And it was interesting because you know, some of the people that appear in the backgrounds of recollection, they were Iraqi Jews. They were not Palestinians. They were Iraqi Jews that were brought brought to Jaffa, and they were given homes of Palestinians. And finally, my film, truly, I was interested in finding traces of the Palestinian community, but I saw also these people that were not part of the system. They were in a way for me as important, and I wanted to give them also the stage to exist and to bring them to the foreground. But by doing that, I have no illusion that I can make justice to anyone. These are only images that can help in sometimes bringing some pleasure to someone like me, because I'm able to free them, I'm able to use them, I'm able to make a film with these images, something that was taken away from me. And at the same time, I don't consider this as a national act. It is absolutely a human act that wants to share these images with others, with everyone. And the fact that I removed the actors from the foreground because these actors stood in my way, they were just fiction, gave me this possibility to create a new space that can be shared by all of us, by me, by anyone who wants to have the pleasure of looking at these images and live in these images and exist with these images and have memories with these images. And it was quite interesting, you know, when I would screen recollection in places like Argentina or Italy, in the south of Italy, or in Beirut, people connect with these images because it looks like them. They see things that remind them of themselves. And this wasn't absolutely this wasn't planned. I mean, I'm really working with very simple motivation related to the work process itself and the interest I have in images and in having a certain, if you want, right to exist, to express what I want to express, and to have a certain right to write my own narrative as a human being. Sí, totalment d'acord. S'entén millor aquesta oposició entre cinema d'ocupació, cinemàtica, justícia cinemàtica, no? Oposat al cinema ocupat, no? Dels israelis i dels estadounidencs, no? Jo crec per això que hi ha una cinematic justice també a les teves altres pel·lícules, no només a Recollection. Hi ha una cinematic justice ja des de Visit Iraq, la primera, fins a l'última, fins a Unusual Summer. I precisament, sobretot, en Unusual Summer, lo interessant, que ara no tenim temps perquè hi hem d'anar acabant per donar pas a les preguntes que potser han anat llançant els assistents, els que ens estan seguint, però seria interessant veure com en Unusual Summer, l'estiu insòlit, es creuen diverses justícies, no? És a dir,
una justícia d'una pròpia narrativa, una justícia també del teu pare buscant justícia en un nivell més bàsic, més pedestre, no? Però en aquest sentit, el que em semblaria interessant és també preguntar-te, no? En Usual Summer, tota l'estona hi ha l'obsessió aquesta del who broke the window. Jo crec que al final l'acabes identificant, però no dius why did he break the window. Jo crec que el desplaçament del qui, el per què la trenca, no? Per què la trenca també seria una manera d'afegir nova cinematic justice a uns altres nivells, però com es combinen també a les altres pel·lícules i especialment en Unusual Summer, no? Who broke the window? Why he broke the window? I use one of the things that I quite enjoyed while making An Unusual Summer is the use of intertitles. And these intertitles, the origin of these intertitles were notes that I took while watching the material. And I collected almost 150 pages of notes of everything that's happening in front of the camera. Because at some point I thought I should write, because I will forget everything. It was like weeks of work taking notes of everything happening. Oh, the white cat is passing by at 10 o'clock at night. The neighbor is going to work at 6 o'clock in the morning. He's not wearing his shirt. That is the shirt he's wearing usually. The taxi driver. I remember this taxi driver. He carries the name of other taxi drivers in the town. And one of the things that I then started adding were thoughts. And one of them was on camera, every person has the chance to exist. And this is exactly the type of justice that I, if you want, would like to have, that every person has the chance to exist. He's not being discriminated for whatever reason. And this camera that was installed there, this fixed camera with no movement, and this is going back to the way filmmakers, great filmmakers refer to the fixed frame, because it gives really this freedom of people to exist on the same level, right? And in this case, this camera, it gave the space for everyone to exist, for the person who threw the stone, for the cat, for the plastic bag, for the car, for my father, for my mother, for my sister, for the neighbors that I haven't seen for years. Everybody existed there. And this is exactly what I refer to when I say there's no good and bad take. The casting was a casting, quite democratic, because the person who passed the most and existed the most, the person who walked by there and, in fact, became part of the story. Sí, clar. Entenc que tampoc volies concentrar-te en el Who Broke the Window per identificar-lo, sinó com una excusa, un pretext per després desplegar tot aquest dret d'existir de totes les persones davant d'aquella càmera, i que tampoc t'interessava concentrar-te en why, per què va trencar-ho, perquè no es tracta d'una pel·lícula de misteri, tot i que es pot presentar com una pel·lícula una mica de detectiu, de veure què passa, no? Jugues amb això, amb aquest tipus de gènere, però evidentment no vols concentrar-te i per això potser no respons a la pregunta del why, o no li dones tanta importància al final al who, a qui la va trencar, perquè és només un pretext, un motiu per desplegar moltes altres coses.
M'encantaria seguir parlant, espero que ho puguem fer, dialogant amb tu. Crec que hi ha encara molt. Yeah, you know, in fact, going back to what you were just saying, just to sum it up, for me, the person who threw the stone is the maker of this film, because he made it possible for me to make this film. You know, he threw the stone, and that's why I refer to him a man. You know, at the beginning, a man throws a stone, and you know, in commercial cinema, they would tell you things like, okay, to make a good film, you need a gun and a gear. And here I say, no, all you need is a man throwing a stone, a man or a woman. Thank you so much. Moltes gràcies a tu, Kamal. Espero que puguem seguir dialogant en d'altres formats també més presencials i més humans. I vaja, moltíssimes gràcies, insisteixo, pel coratge de fer aquestes imatges i aquestes noves narratives. Passo la paraula, Txell. Nosaltres continuaríem. Tinc encara moltes preguntes, molta cosa, però... I tant. No, ara donem pas... Hi ha algunes preguntes, llavors, del públic. Llavors les hi llegeixo en en Kamal. Diu, en Josep Maria vol fer una pregunta per Recollection. Diu que pel minut 58 es veu una multitud i se sent una melodia molt maca. Diu, i pregunta què és i què vol significar. Oh, this scene, you mean the scene when you see people walking together, right? The music is... Exactly. This is a music. It's an Egyptian music that I liked, and the title of this music as well was something that I was really inspired, which inspired me. And the title of this song was "The Return of the Pharaoh." And for me, the significance, the importance of this scene was really a scene in which the ghosts that are no ghosts, they declare themselves, and they march together, and they walk the streets together, and they declare that they have been always there, but nobody have seen them before, and I am giving them the stage to walk together. And to, in fact, to embrace this frame and this place. Molt bé. En tenim una altra de pregunta. Aquesta la fa en David Castellet i diu no voldria ser polèmic, diu, però tens l'autorització de les persones que surten a la teva pel·lícula i està parlant de Nusual Summer. Oh, yeah. No, I mean, the images that are so, like almost like paintings. You don't even recognize the people. I mean, I think I'm the only person who can, recognize these characters. And there was nothing there, that should worry me about the use of images of people who just pass by. They can be any person, in fact. And I don't think even the person who is the person can recognize himself. So they can be in any place. Sí, és molt interessant. Digues. No, només és molt interessant. Una pregunta que no hem tocat. La personal-impersonal aquí agafa un altre sentit. I també el fet que, clar, no són ni actors, són actors professionals, evidentment. No són actors amateurs. És que no són actors. Però són personatges. Però són personatges, persones. Yeah. Persones. Llavors, l'estatut, la natura
d'aquestes persones filmades, jo diria, no? No són ni personatges ni actors, són just persones filmades, que és un nou estatut, una nova natura que apareixen, per exemple, en algunes pel·lícules del Pedro Costa, també, o fins i tot algunes de l'Albert Serra, un director català, o de Pedro Costa, el director portuguès, no? És a dir, apareixen ja que ni són actors professionals, ni són actors amateurs, no són actors, no són personatges tampoc, són persones però estan filmades. Llavors, podríem dir, són persones guió filmades. Llavors, parlo del David, no? Clar, en aquest nou estatut de persones filmades, no sé si cal aquesta idea dels drets, d'autorització i tal, no? Però... Yeah, myself, I never had an ethical problem working with the images. On the contrary, I think in the case of recollection, for example, I felt that I shouldn't take any authorization from anyone to do what I'm doing. And at the same time, I'm treating these characters that are not characters, that are really life itself, with respect, and I really love them all. You know, all of them. I love the man who threw the stone. I love my family. I love every person who passes by. And finally, it is really an act of love. Molt bé. Bé, doncs ara, malauradament, em toca acomiadar-nos. Bé, la xerrada trobo que ha estat... Espera't, a veure, que potser aquí... Val, llegeixo el que diu una aportació que fa en Josep Maria. Diu, el poder evocador de les imatges de Recollection és molt impressionant. A mi em submergeixen en un munt de records del meu barri de Barcelona i d'altres barris quasi desapareguts, tals com eren la Barceloneta, el barri mariner de Barcelona, dels anys 80. A part d'això, les teves imatges en transmeten molta pau i molta capacitat de revisitar un món perdut. Un món perdut de la meva infantesa, tot i que al principi m'ha costat de connectar-hi. Bé, és una aportació d'un dels espectadors. I ara diu, volia dir dels anys 60. De la seva infantesa, clar. Bé, doncs, amb aquesta última intervenció ja ens acomiadaríem. No sé si vol dir alguna cosa, Kamal, però per respondre a aquest comentari tan maco del Josep Maria, no? El Kamal ho ha dit molts cops. Please, Kamal. I'm always very happy when I connect with people, and because people manage to find connection with these images, that they come from faraway place that finally is not a faraway place. And this is the shared experience. This is the human experience that I really enjoy and I love, because it says that we are able to create narratives that are personal and impersonal at the same time if we take the freedom to do what we want to do. And, in every film that I made, I receive, letters or emails from people that tell me about their experience of watching the films for them. And they're not only from Palestine, they come from Lima, they come from a very far away place. And this is something that I truly enjoy. And it gives me a lot of hope and courage to continue in my practice, that, working with subject matters, and every time, in fact, I look for a new structure, for a new language for this subject matter that arrives to me. I don't believe that I choose my subject.
Bueno, digues, Xavier, no se't sent. Ara. No, només això per comentar una cosa que també diu el Kamal molt i que està en relació amb el comentari del Josep Maria. Dues coses. La primera és, de vegades, evidentment, costa, per això dic que és un cinema que cal entendre que les obres del Kamal són obres que cal entendre. Llavors sempre costa una mica, per això parlàvem de l'espectador o espectadora emancipada. I també, d'altra banda, ell diu que una pel·lícula com Recollection no és una pel·lícula sobre el passat, encara que, evidentment, té a veure amb un passat de la tradició d'ocupació, d'aquelles pel·lícules de ficció, etc. Tampoc és del present, encara que sí, evidentment, ens interpel·la avui en dia el que està passant i ens treu un altre cop la idea de l'ocupació i de la justícia cinematogràfica, etc., sinó, com ell mateix diu en algunes masterclass, és una pel·lícula Recollection del futur, també, de totes les ciutats que seran destruïdes, de totes les ciutats que seran ocupades, i llavors, que és una cosa molt paradoxal, presenta Recollection gairebé de vegades com una pel·lícula de ciència-ficció, en el sentit de per totes les ciutats futures. I, per tant, en el cas de la Barcelona desapareguda, quadra perfectament amb el que deia el Joan Maria. És a dir, són pel·lícules que ens parlen de totes les ciutats que han estat ocupades, de totes les ciutats que han estat destruïdes, ja sigui per guerres, ja sigui per gentrificació, etc. Llavors, jo crec que això, evidentment, quadra molt bé amb el sentiment i l'observació del Joan Maria. Bé, realment és apassionant sentir-vos parlar amb aquesta conversa. Jo crec que ens podríem estar moltíssimes hores anar traient, anar desvetllant totes aquestes capes de les que parlaves abans, Xavier. Jo us vull agrair molt a tots dos, especialment a en Kamal Al-Jafari. Sobretot, a mi personalment, el que més realment jo crec que m'ha fascinat és la proposta que fa a Recollection. Realment a mi no se m'hauria acudit tota aquesta deconstrucció que fas de pel·lícules ja existents. Això dona a pensar també que podria haver-hi moltíssimes, milers de pel·lícules al món deconstruint-ne d'altres ja fetes. Això és... També jo crec que aquestes pel·lícules, i també l'haver-te escoltat, Kamal, l'haver sentit totes les teves explicacions, les teves vivències, com t'hi poses a fer aquestes obres teves, jo crec que, tot i ser una persona que fa molts anys que estic organitzant la mostra Cinema Àrab, que estic molt avesada a veure cinema palestí o cinema del Mediterrani, crec que començaré a partir d'ara a emancipar-me una mica més, també. I que a partir d'ara és introduir i incloure, adoptar una nova mirada també, a partir d'ara. També, bé, a tu també, Xavier, moltes gràcies per ajudar-nos en aquest desvetllament de sentit i anar traient totes les capes que tenen aquestes pel·lícules. I bé, finalment, ha estat una mica gairebé com per casualitat, però jo crec que una mostra tan insòlita i tan especial i tan excepcional havia d'acabar per força amb una conversa amb en Kamal, parlant de Recollection i de Unusual Summer. Bé, això ja et dic, és una mica com per casualitat, però segurament havia de ser així. També, bé, aprofito per donar les gràcies, evidentment, a tot l'equip de Sodapau, tant en Marc, l'Andreu, en Josep Maria, tota la gent que hi ha al darrere, també, la gent de la Filmoteca, que també han contribuït en tot aquest procés, tot i que al final s'hagi avortat d'aquesta manera. I bé, en Miquel, que una vegada més ens hi hem de treure el barret. I bé, a tots vosaltres per seguir-nos aquests dies. Recordeu una vegada més que fins aquesta mitjanit encara es podran veure totes aquestes pel·lícules. I bé, esperem que ens trobar-nos una altra vegada, retrobar-nos l'any que ve. Jo espero i estic gairebé segur que presencialment,
és el que ens fa falta i és el que necessitem també, no? Després d'aquests mesos tan difícils per tothom, no? I bé, ja no tinc res més a dir-vos, o sigui que fins la propera i molt bon vespre a tothom. Gràcies. Thank you so much, and I hope we continue the conversation. We will. Next time, hopefully in Barcelona. Segur que sí. It has been an honor talking to you, and hopefully until soon.